dos femelles. Una d'elles va agarrar el roble mascle i l'altra... Perfecte! Mentre s'aclarir-ho, no? No, però és que no... Necessita fer coses i les fa en grup. Això és un acte molt important, el del menjar. De fet, quan troben menjar, no, si jo el trobo en seguida no me'l menja jo i no espera que vinguin els demés, sinó avisa, inclús en vol avisa que ja ha trobat una carronya, una rosa i hi ha que menjar-se-la. No? O sigui, avisa. Així veu que té restes de sang d'haver clavat el cap dins d'algun animal. El coll, precisament el té llarg i despoblat de plomes i demés, per a que la neteja siga senzilla, siga fàcil i no li costi, si no tindria problemes d'infeccions. El vol és fantàstic, com sabeu, silenciós. Soles se sent aixina diguem, en un crit intens quan la còpula, quan estan menjant, si tenen molta fam, hi ha baralles, i quan xillen un poc, i quan potser els ataca alguna àguila que està en cel o algun animal aixina, doncs també xillen un poc. Però en ningú moment, quan estan parats, estan callats, en vol, el vol és silenciós, és un gran estalviador d'energia, apenes aleteja, planeja, per això agarra les tèrmiques de bon matí, s'eleva i es desplaça. Pot desplaçar-se, bueno, centenars de quilòmetres, no? Si està ben menjat i no té... disfruta, vola. No? Vosaltres disfrutem. Per menjar no guarden xeraria, no? No, la fam és la que domina a l'hora de menjar. El qui més fam té és el que intentarà lluitar per menjar. El que menys té, doncs dirà, bueno, si n'hi vol bé, si no, també. No? I mengen molt, quan troben alguna cosa, mengen molt, se s'ompli la papada. I de vegades estan dos dies sense volar, o poden. De fet, quan neva, trobem vòmits també. Necessiten volar per calfar i tenen que allotjar un poc l'estómac. I vomiten un poc i ja poden eixir, calfen i esto. Poden estar dos, tres setmanes, fins a quatre sense menjar. Però són estalviadors d'energia. No lluiten, no tenen predador, per tant no s'enfronten, no tenen desgast, poden durar fins a 40 anys de vida. Per això mateix no tenen, no tenen desgast, no fan pasteres, no pugen andamis, no s'enfronten, no tenen lluites ni per les zones on anidar, ni per menjar, ni per res. El menjar pot ser que alguna rabosa, algun altre animal, però bueno, per això parten i ja està, no s'enfrontaran mai. Mai de la vida. De fet, jo tinc un vídeo gravat a Sidal, en el Canyet. Estava damunt d'una roca, un exemplar, i li van vindre 7 o 8 blanquetes. I això, els còrvids, que són molt emprenyors. Ah, sí, ja sé. La urraca. I no veges el que l'emprenyaven, i picant-li el cap i tal, i aquell, així, no saps fer... No, és que no feia cap extrem, a viure en l'ala una mica així, fins que se'n va anar. O sigui, és que, de veres, són bons, són nobles, són... i molt necessaris per l'entorn. Absolutament necessaris. Qualsevol animal carronya que es mengi, que estiga infectat, o que tingui algun problema, que estiga podrida o que estiga plena de larves, cap problema. Per molt malalta que estiga, en l'estómac del voltor acaba la malaltia. No la transmet. Vegeu això l'important que és per l'ecosistema. Totes les carronyes, no? Però aquesta que tenim ací, pues, sobretot. No? Una altra cosa és que es mengi un animal enverinat. Un producte químic. Això sí que li pot afectar i pot matar-lo. Però una malaltia natural, un porc senglar, un cavall, el que siga, se'l menja i desapareix la malaltia. Els àcids que té interiors fan que acabi. I estos no cacen mai? No, el voltor no caça. És que no té condicions, la seva morfologia no està per a caçar. Les pates són curtes, estan buides, no tenen força. Sí que té garres, pues, per estirar, per potser quan està obrint una peça, per aguantar, però no, és que no està fet per caçar, no pot caçar. De fet, dalt hi ha una cadena, diguem, tròfica, en el que ell està per damunt de tot, en aquest cas. Baix estan la resta de mamífers, hi ha tres aus, després estan també els altres mamífers i les plantes, ara veure com posem a veure. Estem ahí tots anellant, doncs, el que diria ell, la gent de la Facultat de Veterinària de Múrcia que venen, 30 o 40 persones, tots allà catxats anellant, i jo, com sempre, miro per amunt. Vaig passar un bitxo que no era un voltor, para... Tu vas veure les fotos? Sí. Para damunt d'una roca, em dona el temps justet per fer una foto, i jo miro i dic, ostres, no, un voltor, sabeu el que era? Una àguila imperial. Un variolo. En la vida l'he vist una, un variolo. Un mes, una àguila imperial de l'any, és a dir, una àguila imperial subadulta, que es diu,
i just també va ser parar-se, ell va encara en un voltó, em va donar de fer-li la foto, va fer dues o tres fotos més, i va estar un minut i mig i se'n va anar. Jo li vaig dir al bar, controla a veure si ve a menjar, perquè moltes voltes ells són com els perritos falderos dels voltors. Ells van, ve un voltor per ell i dirà, pues per ell n'hi haurà alguna cosa de menjar. I tots ells van darrere dels voltors un poc, perquè és una àguila jove. Una àguila imperial, no real, imperial. I, clar, això Mariola jo en la vida no he vist. I resulta que li vas dir al bar, veig així, com ell tenen una càmera d'aquestes que es disparen automàticament, quan venen els voltors a menjar, hi ha una càmera que fa fotos. Pues no, li va fer cap fotos a l'àguila imperial, és a dir, va vindre així, no sabem si aquest mateix dia se'n va anar, què va passar en ella. Però estava de pas, també. Estaria de pas, però el normal és que es quedarà diversos dies. Sí, sobretot perquè si saben que hi ha menjar... Però ja dic una cosa curiosa, dius, una àguila imperial en Mariola, què fa el bitxo aquest? Pues haurà vingut segurament d'Albacete que n'hi ha, o de... jo què sé, doncs de, a saber, de Extremadura, d'on siga. I almenys això, el que em queda de vida, no ho tornem a veure. I sobretot fer-li una foto segur que no, sí, perquè el va ser una mil·lèsima de segon. Sí. Passa, perquè les àguiles imperials sabeu que no necessiten parets, normalment fan niu en arbres, vale? Igual que l'àguila marcenca, l'àguila culebrera. Entonces, bueno, igual ara no n'hi ha, però d'ací 10, 15, 20 anys, perquè van dispersant-se, és a dir, els animals van buscant territori. I així tenen territori. I de gran ve a ser semblant al voltor? No, no, molt més xicotet. És més xicotet. Un voltor, mira, jo vam dir... Este que era el comú... 2,60, 2,70... Sí, es poden arribar a 2,80. Entre 2,50 i 2,80, me diuen, la majoria. 2,50 i 2,80. L'àguila imperial me diuen 1,80. Però parlem d'envergadura. Mira, perquè ho tinguem una idea. El sofà de casa de ma mare que em media, media 2,50, és a dir, això no. Les ales de punta a punta són una cosa d'estar així. 2,80. El voltor negre encara pot ser un poquetet més gran, alguns dies, alguns pams més. Més gran que un sofà. El voltor negre pot ser una mica més gran. El voltor negre sí, el trencalòs també. Que respirant este aire. Clar, quan vam obrir, va ser l'engalit, es quedaran o no es quedaran, ja veurem com més sud o no. Us agrada l'apartament o no us agrada l'apartament? Afortunadament sí, afortunadament. D'això el bit se'n van quedar uns quants i a partir d'ahir van anar consolidant la colònia aquesta. I ja us dic que ara, després de tot el temps passat, doncs, bueno, està ja consolidada, està escampant-se, com us he dit abans, i bueno, doncs han decidit quedar-se així. Per tant, el que comentàvem al pujar, seria una llàstima que per decisions que a priori no són tan complicades de prendre, el projecte de la parguera, perquè és un valor importantíssim afegit al parc. Està sent un reclam des del punt de vista de l'educació ambiental, perquè així també unim no sols l'aspecte de l'ecologia del voltor, de la morfologia, la manera de viure, els beneficis naturals, sinó que també des de la ciutat podem afectar el com, doncs tenim coses, d'alguna manera unim les dues coses, el comportament nostre en entorn urbà, pot afectar-lo a ell i a altres espècies, com el qual això ajuda a, pues, a tindre consciència, a vindre així a disfrutar, gaudir d'aquesta espècie, però també poder-lo observar des de la ciutat. Hi ha vegades que estàs a la plaça Espanya i mires per allà i tens una vintena de voltors per damunt. Què passa, no? Clar, has de mirar cap on, no? Però, bueno, de totes maneres, és una fortuna tindre la voltora així. Bueno, sí, mirar cap amunt tampoc pareix que sigui una cosa, una gran despesa, no? Però, no, però... Que... Jo crec que també faig aquestes urbanes. Fer l'accés en vehicle. Presentat, sí. No, és que tinc així un vídeo. No, bueno, igual costa, sí, del parell, d'un lloc de parell. No tenia gana cap. Tot mirant, però ningú no va deixar. Mira, això no toquen més gran, és així. Sí, que està. La caseta que s'anem ara. Aquesta sí que està. Aquesta caseta ja està bé. I d'ells va un lloc. He fet moltes fotografies. Tu has anat a pillar? Sí. Ara ja està, però no sé si no l'ho per a ti. Si damunt el pill, si és que ara t'ha damunt, ha crescut molt el pill. Però si et veia més...
Llops, en el seu moment n'hi haurien. Sí, clar que n'hi havia. Llops no ho sé, però llops sí. Cada volta estan més a prop, o sigui, que és qüestió de temps que arriben. Si han arribat altres animals... Sí, però està tenint... Bueno, jo perquè estic seguint un poc el tema de lo que està passant en alguns indrets, està patint verdaderes... Sí, sí, està patint els atacs. Sí que tenen, que sigui molta gent i com no tan grans, va, que són els avui. No sé si és bé. Això és per una altra... Una altra espècie que volia introduir-se. Es va fer el gavial, però al final no van haver recursos i no es va acabar de consolidar. I què era? Crec que era el cernic a la primilla, però tampoc és cert. Tampoc és cert. També tenim blanques, que capturava blanques. Sí. Per carregar, si vull dir. Sí, però això seria posterior i per posterior-lo, sí. A veure, molt bé. Per a marcar-los. Durant uns dies o setmanes no se'ls posa a menjar ahí baix, d'enfront de la caseta on heu entrat, no se'ls posa a menjar i se'ls posa a menjar dies. Con la qual entren i es queden en una guixa. Que quan s'alcança un número de 30, 35, 40 exemplars, hi ha exemplars que ja estan marcats i hi ha altres que no, s'aprofita per a fer l'activitat d'anellament. S'entra, se'ls agarra unes teles en unes mantes, el botor té por, el botor fuig, s'acorrala, se'n va un racó, i llavors allà en la manta el pots agarrar. Li agarren les potes i el coll, i a partir d'allà el tenen dominat. Li poden extraure la sang, li poden fer... les anelles i les marques a l'as. És això la tècnica que es fa. Posa una tomada. La tècnica que li tornen. És el més gran, pot arribar a 2,95, inclús ja hi ha exemples que han arribat a 3 metres. El voltor comú, el que tenim ací, el lleonat, és el que està per baix del voltor negre, és una miqueta més xiu-tiu, després el trencalòs, i les altres rapinyaires i algunes també que són carronyeres. Fins al soliguer. Sí, que són més comino. Fins al soliguer. Sí, sí. En comparança, no? Sí, sí, sí. Tot és tu. Jo així recordo que fa un temps arriba a veure algun trencalós, passar per així. Sí, sí, passar per així trencalós i algun ofrany també. I algun ofrany, sí. Algun ofrany també, sí. Sí, sí. Així també expliqueu la toponímia. Clar, això també demostra que així hi havia voltors, no? El mas del buitre, la cabeta del buitre, la buitrera... Són aquesta toponímia que ha quedat, mos demostra que... Segur, segur, sí. Així en si, així, no? I el aeroplan... Solen posar-se en aquesta zona, en aquesta penya cigarra d'ahir, inclús en l'arbre este més sec que tenim així...